Hola, bones, com esteu? Jo sóc la Maria, sóc la mare d'en Julian. En Julian també té un canal de YouTube i normalment ell fa els vídeos i jo estic darrere la càmera. Normalment sempre el veieu en ell i res, doncs gravem les coses que fem, els jocs que ens agraden, ens ho passem bé i fabriquem records, la veritat. Suposo que d'aquí uns anys ens en riurem de tot el que fèiem. Us faré el tutorial del Sushi Go, que és un joc de cartes que nosaltres ens van regalar i la veritat és que ens ha encantat els dos. És molt divertit, molt fàcil de jugar, és de la marca de l'empresa De Beer. Aquí, si em permeteu, us llegiré el nom de l'autor i de l'il·lustrador, perquè són uns noms una mica complicats per mi ja de memoritzar, que ja soc mare, tinc memòria de mare. A veure, el joc és d'en Phil Walker Harding, si ho dic bé. L'empresa original comercialitzadora és Gamewright i les il·lustracions són d'en Nang Rangsima. I la veritat és que felicitats a tots els creadors perquè és molt original, molt bonic el joc. Doncs ara passaré a explicar-vos pas a pas, a mi ja no em veureu tant, veureu les meves mans. Llavors us ensenyaré com es prepara el tauler de joc. Primer doncs obrim, aquí és el reglament del joc, les instruccions, i llavors veieu que és un joc de cartes. Bàsicament tenim un munt de cartes. Què farem amb totes aquestes cartes? El primer que hem de fer és barrejar-les i tallar. Barrejar, tallar i farem posarem al centre de la taula un feix gros de cartes per repartir-les. Això més o menys, hi ha gent que és més experta que jo en barrejar i tallar. La qüestió que tenim aquí, les nostres cartes, doncs ara les repartim. Repartim més o menys segons el nombre de jugadors. Si som dos, com és el cas meu i del Julian, que sempre juguem dos, es reparteixen 10 cartes a cada jugador. I ara aquí ja les tinc repartides, que no es faci tan pesat. He agafat 10 i 10, com si estigués el Julian jugant al meu costat. Amb la resta de cartes doncs les deixem, la pila, deixem aquí la pila, les necessitarem després perquè cada ronda hem d'agafar cartes noves. Llavors, de les cartes que hem agafat, comença la primera ronda, comença la partida. Per començar la partida, primer mirem les cartes que ens han tocat, després us explicaré com puntuen les cartes i segons això, doncs evidentment triarem de quedar-nos unes o unes altres, sempre triarem les més valuoses. Posem que jo aquí miro i decideixo quedar-me aquesta. Al principi, la que jo em quedo la poso cap avall. En un primer moment, l'altre jugador no està veient les meves cartes ni la que jo he triat. L'altre jugador també del seu piló de 10 cartes doncs triaria una carta i la deixaria cap avall. D'acord? Ara ja quan cada jugador ha triat una carta, passa la resta de cartes que tenim al jugador que està a la seva esquerra. Nosaltres, com que normalment som dos, doncs tampoc mirem això de dreta o esquerra. Simplement, diguem-ne, el Julian em passaria el seu piló de cartes i jo li donaria el meu bloc. Ho fem més senzill. Però si hi ha més jugadors en una ronda, en una taula, doncs li passes les cartes que no has triat, li passes al jugador que queda a la teva esquerra. En el moment de fer això, al mateix instant, cada jugador revela les cartes que s'ha quedat. Per exemple, jo he triat una carta de Maki i el Julian ha triat una carta de Gyoza. Ara després us explicaré, si es veu bé, després us explicaré cada carta com puntua. I res, doncs passem les cartes a l'altre jugador i tornem a fer la mateixa operació, és a dir, tornem a mirar les cartes que tenim
i segons la que ja hem deixat aquí davant, triem quina ens interessarà guardar-nos. La posem cap avall, l'altre jugador també la posa cap avall i res, tornem a passar el piló de cartes d'un a l'altre, o sigui, tornem a fer intercanvi de cartes. Quan fem aquest intercanvi mostrem la carta que ens hem quedat. Jo, per exemple, he tornat a triar un altre maqui, després ja veureu la lògica de per què es trien unes altres. Ell ha triat un sashimi. I així anar fent. D'aquesta manera aniríem passant cartes d'un jugador a un altre fins que ens quedem sense cap... o sigui, fins que s'hagi acabat les cartes, fins que totes les haguem repartit i anat triant. Quan això passi al final, doncs imaginem, aquí tindrem, ara ho faig així tal qual, tindrem un determinat número de cartes, i llavors hem arribat al final de la ronda i el que haurem de fer aquí, segons totes les cartes que hem anat triant, és comptar els punts. Doncs això, tenim diferents cartes, per exemple, les cartes de tèmpora, si es veu bé la càmera, les cartes de tèmpora, aquestes, si al final de la ronda en tens dues, puntuen 5 punts. De fet, és un joc molt fàcil i molt intuïtiu, és a partir de 8 anys, perquè cada carta ja te posa com puntua. O sigui, no és que ho hagis de saber de memòria tota l'estona havent-te llegit el reglament. Aquí ho pots llegir cada vegada. Les cartes de tèmpora, cada parella puntua 5 punts. Els maquis, com més en tinguis, millor. Si aconsegueixes, o sigui, el jugador que té més maquis al final de la ronda, guanya 6 punts. Si hi ha un empat, en el sentit que dos jugadors tenen la mateixa quantitat de cartes de maqui, llavors es reparteixen els punts. Sumen 3 punts cada jugador. El nigiri de truita val 1 punt. Les gyozas també són acumulatives. Quan més cartes tinguis, més punts sumes. El sashimi és una carta molt interessant, molt preciada, perquè 3 sashimis, si aconsegueixes ajuntar 3 sashimis, valen 10 punts. Llavors aquí tenim el nigiri de salmó. El nigiri de salmó val 2 punts. I llavors comencem amb les cartes una mica especials. Una mica especial és la carta de púding. Les cartes de púding, el púding són els postres i aquestes cartes es guarden fins al final de la tercera ronda. El jugador que té més cartes de púding al final de la tercera ronda puntua 6. Si n'hi ha 2 que estan empatats també reparteixen 3 punts i 3 punts, i el que tingui menys púding al final de la tercera ronda, cuidado, resta 6 punts. Llavors també amb aquestes en compte. Què més? Cartes més especials. El wasabi també és especial. El wasabi és la salsa wasabi. Aquest el que fa, si tu te guardes una salsa wasabi en una ronda, la guardes, la deixes així i llavors a sobre el que has de posar és un nigiri. Bé sigui un nigiri de truita o de salmó, és igual, però el wasabi el que fa és multiplicar el valor del nigiri per 3. O sigui, posa el cas que tu te guardes un wasabi, al següent torn et guardes un nigiri de salmó i les poses així juntes, doncs aquí tindries 9 punts. Multiplica per 3. La carta bastonets també és una carta especial. Si tu la deixes ensenyada, en el moment que la deixes ensenyada, quan estàs intercanviant cartes d'una a l'altra, la següent vegada que et passen les cartes, doncs tens dret a triar 2 cartes. Llavors, en aquest sentit, també és interessant. Doncs bé, aquest ha sigut el tutorial de Sushi Go. Espero que us hagi agradat i que us hagin quedat les normes clares. El jugador que guanya és el qui al final de les 3 rondes ha aconseguit reunir més punts. Si hi hagués un empat de punts entre algun dels jugadors, el qui guanyaria seria el que ha tingut o s'ha guardat més cartes de púding. Vinga, doncs va, animeu-vos a provar-lo,
perquè la veritat que està molt bé. És en català, molt didàctic i bé, super divertit. Vinga, fins la propera!